xiprers, el salze, el salze a la tomba de Matilde, l'esperança amb els ulls tapats, el panteó familiar. Aquest és el paisatge, al mateix temps real i imaginari, que sorgeix del meu passeig també imaginari per un cementiri. Així, el conjunt dels records, la base sobre la qual se sent el que ens queda de vida, passada i present, era una suma de circumstàncies, no totes musicals, però sí voluntàriament artístiques, per intentar ser sensible a la crida, a les veus, que fixen aquesta espècie de línia d'univers espiritual que defineix una persona i que, en aquest cas particular, trobava les seves arrels més profundes en el sentit de la bellesa.